Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Hola, benvinguts a la Meteo de la Selva TV. Déu-n'hi-do quina setmana hem tingut amb una meteorologia força activa i dinàmica amb algunes pluges que han regat tota la comarca. Les precipitacions, però, han estat benvingudes i ens han deixat quantitats irregulars segons els indrets, oscil·lant entre els 10 i els 20 mil·límetres. Hem tingut, doncs, una setmana variable amb estones de sol ben viu, però també molts intervals de salatges més grisos amb temperatures màximes que han anat baixant dels 27 als 22 graus. Les mínimes, en canvi, han pujat des dels 10 fins als 16 graus. I aquesta setmana les pluges es retiraran, però encara tindrem núvols densos, sobretot el divendres, dissabte a primera hora, però de seguida els núvols es retiraran i s'imposaria un temps ja més estable. Podem tenir alguna pluja el divendres a primeres hores de la nit i també el dissabte potser a primera hora, només a primera hora. Després ja tornaria el sol amb alguns núvols rebels que ja es quedaran amb nosaltres tot el cap de setmana. Així dissabte començarà amb el cel enteranyinat, potser alguna pluja a primera hora, però a migdia ja sortirà el sol amb més ganes. Les temperatures seran una mica més baixes que dies enrere. Tindrem 18 graus de màxima i 8 de mínima. I el diumenge les temperatures es mantindran, si fa o no fa, igual. Tindrem finalment una consolidació de la tarda, amb temperatures una mica més baixes fins i tot que les habituals per l'època. Tindrem intervals de núvols que accentuaran a més aquesta sensació de fresca tardorenca. La mar la tindrem molt remoguda encara. Hi haurà onades de fins a 2,5 metres a la costa, que poden ser de fins a 5 metres mar endins, temporal de mar endins. La temperatura serà de 22 graus. El vent serà intens, especialment el dissabte, i bufarà de sud i també de sud-est, amb cops que poden arribar a més de 30 km per hora a la costa. I per fi, durant la setmana que ve, efectivament es consolidarà la tardor, amb cels mig ennuvolats sense acabar de fer net, però sense pluges i també algunes boires i temperatures més suaus, amb 22 graus de màxima i mínimes fresques que estaran entre els 8 i els 10 graus. I avui hem tingut de fons aquesta imatge de Jaume Mos amb aquests senglars als estanys de Sils. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, imatges, suggeriments a meteo@laselvatv.cat o també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un gran cap de setmana. Salut! Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.